amb aquest... Collons... Estic tip, Encarnació, estic tip dels inspectors. Què vols? Digue'ls que... Ah, la llista d'al·lèrgies. Ara em dius la llista, però si ja ho tinc tot preparat. Tots tenen al·lèrgies? Mare de Déu, ara les al·lèrgies. Va, envia'm la llista. Ara no es pot fer res. Ara vas al restaurant i tots són al·lèrgies. Sempre hi ha al·lèrgies. Va, envia'm les al·lèrgies. No tantes, cony, no tantes. Però quantes al·lèrgies hi ha aquí? Mare de Déu, mare de Déu. Sí, home, vés-ne traient. Més al·lèrgies, tot això són... Mare de Déu, més al·lèrgies. Però que no esteu bons. Mira quantes al·lèrgies. Al·lèrgia al gluten, la cèlia, no, la celíaca, a la lactosa, pobra vaca, els ous, hi ha al·lèrgia als ous, si no mengeu no creixeran, el marís també, el vi blanc, el vi negre, el tinto de verano també.